La història de Menorca conta en dos episodis negres protagonitzats per les maleïdes esquadres dels pirates turcs de l'Imperi Otomà. El més conegut és l'assalt turc del 9 de juliol de 1558 a Ciutadella, conegut popularment com l'any de la desgràcia. L'any de la desgràcia ha estat el més estudiat pels historiadors i pels investigadors, que ens han donat llum sobre l'ocorregut a la capital menorquina fa 463 anys. Un desastre que va resultar en més de 4.500 menorquins esclavitzats i deportats a Constantinoble, a més de la nostra Menorca pràcticament despoblada, fins al punt que el rei Felip II s'arribà a plantejar l'abandonament de l'illa i que només hi quedés un contingent militar. Per sort, els jurats de la Universitat General de Menorca s'hi van oposar en totes les seves forces. En canvi, la majoria de menorquins desconeixen l'assalt turc que va patir la vila d'Amó només 23 anys abans de l'any de la desgràcia. Dia 4 de setembre de 1535, la vila d'Amó va patir la ratzi més cruenta i sanguinària de la seva història. Conten les cròniques que el pirata Barbarossa, almirant de la flota de l'Imperi Turc de Solimà I, va enganar les autoritats insulars entrant en el port d'Amó en l'estendard real, feient creure que es tractaven de les naus del rei Carlos I d'Espanya. Dos monjos franciscans que havien sortit a rebre'ls van ser els primers en donar l'avís de que qui venia no eren espanyols, sinó els turcs, a fi de que els maonesos es preparassin per defensar-se. Mo comptava llavors amb 1.500 habitants, dels quals poc més de 300 estaven capacitats per emprar una arma. Els jurats de Mo van demanar auxili a Ciutadella, on residia el governador de Menorca, qui ràpidament va partir cap a Mo, reclutant un exèrcit de quasi 500 homes de Ciutadella i també del Mercadal i de l'O. Van lluitar heroicament contra els 2.500 turcs que els esperaven a llevant, molt superiors en nombre i recursos per la guerra. Finalment, després de tortures, violacions, saquejos i incendis, entre 600 i 800 maonesos van ser fets presoners, a part dels menorquins qui van morir defensant l'illa durant la nit més horrible que s'ha viscut mai a Mo. Van ser els maonesos traicionats per les autoritats aquell fatídic 4 de setembre de 1535? És cert que els jurats de Mo, amagats a Benimaimut, van entregar les claus de la ciutat a en Barbarossa a canvi de salvar-se a ells i les seves famílies? Hi ha historiadors que ho senyalen i d'altres mantenen el contrari. L'Ajuntament de Mo hauria d'impulsar una investigació històrica per esclarir els fets de l'assalt turc de 1535, així que és com un homenatge institucional en honor dels centenars de menorquins víctimes de la violència otomana d'aquell assalt. Arrel d'una iniciativa ciutadana, aquest diumenge 5 de setembre a les 8:30, el rector de l'església de Santa Maria de Mo, en Joan Miquel Sastre, oficiarà la missa dominical i tindrà un especial record per les víctimes menorquines d'aquell terrible assalt turc de Mo de fa 486 anys. Si els representants de l'Ajuntament de Mo són incapaços i no tenen la dignitat de retre homenatge en els menorquins que fa 5 segles van morir i van ser esclavitzats per defensar Ca Nostra, haurem de ser nosaltres, els propis ciutadans, qui els recordem. Mos veiem diumenge a l'església de Santa Maria de Mo.